Anderson Conceição ha revelat al mitjà ESPN Brasil que el seu tècnic Joaquín Caparrós els va posar un vídeo porno per motivar-los. El vídeo tenia una durada de 30 segons. Avui, IB3 Televisió s'ha posat en contacte amb l'exentrenador del Mallorca perquè explicàs el perquè d'aquest vídeo. Bueno, en situaciones delicadas donde estaba y tal, pues todos tenemos que meter una serie, queremos, vamos, algún vídeo motivante que rompa un poco, más que motivante, que rompa un poco pues la frialdad que había y la tristeza que había con la racha negativa.